Soc Pol Esteros, alumne de quart B, i avui us ensenyaré a com xutar un penalti, que sembla fàcil, però no ho és. Començarem amb la col·locació de la pilota. Situa-la bé sobre el punt de penal. Assegura't que estigui quieta i ben centrada. Una altra cosa molt important són els passos que tens que fer. Normalment entre 3 i 5 i lleugerament cap a un costat. Això et permetrà agafar angle per xutar. Mira el porter, però no massa. Abans de córrer, observa el porter. Es mou molt, intenta adivinar, però un cop decideixen xutar, manté la decisió. Molt important també és la cursa. Corre amb ritme controlat, ni massa ràpid ni massa lent. L'objectiu és arribar amb equilibri. El més important és el xut. Col·loca el peu de suport al costat de la pilota. Manté el cos lliurement inclinat cap endavant. I per últim, xuta amb l'interior del peu per més precisió o amb l'empenya per més potència. On xutar? Rasa i ajustada al pal, difícil per al porter. A mitja altura, més arriscat, fort i col·locat, la millor combinació. I ara el Pol us farà un exemple de com xutar un penal. I un consell que us dono a l'hora de xutar un penalti és anar amb seguretat i amb confiança. Hola, sóc Joel, de quart B, i avui faré un tutorial de com donar tocs amb una pilota de futbol. Donar tocs vol dir golpejar la pilota suaument per mantenir-la a prop i teu moure amb el control. És la base de qualsevol acció de futbol. Abans de començar, adopta una bona posició. Genolls lleugerament flexionats. Cos una mica inclinat endavant. Ulls mirant a la pilota. Peus actius i preparats. I això et donarà equilibri. L'exterior del peu és útil per canviar la direcció o protegir la pilota. Com ho farem? Obre una mica el peu. Contacta amb la part exterior. Guia la pilota on necessitis. Ara combina els tocs i mou-te. Practica endavant, enrere i als costats. Mantén el control en tot moment. La clau és tocs curts, ritme i constància. No, repite. Sí que... Ara us farem una demostració de com donar tocs. El que hem fet abans era una demostració d'uns tocs col·lectius, que s'anomena que no caiga. I ara us faré uns tocs individuals.